Llorenç Ugat pren possessió del càrrec de rector de la Universitat de les Illes demà migdia en un acte que tindrà lloc a Son Lledó, al campus de Palma. Serà també demà quan prengui possessió dels seus càrrecs la secretària general de la UIB, Antònia Panizza, i els nous vicerrectors de l'equip d'Ugat. El rector, que ja ha tingut aquest càrrec en tres ocasions anteriorment, va guanyar les eleccions el 24 de maig passat, quan va enfrontar-se amb Rafael Crespí. Ugat va obtenir el 57% dels vots.